Senyalitzar i posar en valor els espais de memòria per anul·lar els reconeixements institucionals franquistes i la retirada de la simbologia feixista en l'espai públic. La memòria és també un dret civil, un dret que l'administració ha de regular i garantir perquè tothom pugui tenir accés a la construcció de la imatge del passat. Però no només és això. Una política pública de memòria té l'objectiu d'assumir com a patrimoni de la comunitat uns records determinats. I això es fa a través de diverses actuacions destinades a preservar, estimular i garantir la transmissió d'aquest patrimoni a partir del nostre instrument d'acció principal, que és l'Ajuntament, però també amb tots els departaments i la ciutadania que hi intervenen. No parlem només del record d'una experiència viscuda, és el record de les experiències transmeses. Per tant, la transmissió està al centre de tot i en aquest sentit els joves, en tant que són el futur, són fonamentals per garantir la continuïtat d'aquesta transmissió. Per això, com ara ens apuntava el David, per això estem treballant amb la xarxa de memòria de prevenció del feixisme Mai Més, una xarxa promoguda per l'Amical Mauthausen, amb qui vam signar un conveni de col·laboració. Una mostra d'aquesta col·laboració ha estat l'oportunitat de coorganitzar la 6a trobada d'alumnes de 20 instituts de secundària dels Països Catalans, d'Alemanya i de França, que va tenir lloc a la ciutat de Sabadell el passat 27 d'abril. Tot un orgull per la nostra ciutat acollir 300 joves compromesos i compromeses que prenen el relleu per prevenir i aturar el feixisme creixent arreu. Amb 23 llambordes, acompanyats per l'artista que les va crear, el senyor Gunther Deming, i properament podrem posar la resta. Pot ser que aquestes dates canviïn i per tant els demanem que estigueu atents. Ho fem quan marquen un gol a l'homofòbia, ho fem quan defensem els drets dels infants i de les persones amb diferents capacitats. Probablement serà la darrera vegada que aquesta ofrena es fa en l'entorn del recinte de la salut i en el marc de l'Aplec, ja que seguint els objectius del programa de la memòria històrica i havent-ho comentat amb les entitats, considerem important que la memòria estigui a peu de carrer, que formi part del relat quotidià de tots nosaltres, que ens sopeguem amb ella, que ens faci pensar dia a dia en allò que no ha de tornar a passar. I considerem també que caldria fer aquest homenatge en el marc del Dia Internacional de Commemoració en memòria de les víctimes de l'Holocaust. Perquè ens cal sempre estar alerta i no mostrar mai indiferència. Avui hem de seguir fent-nos la mateixa pregunta i treballar per combatre els seus orígens. El rebuig a la diferència, la creació d'un ells versus un nosaltres, la discriminació. Gitanos, gitanes, jueus, jueves, discapacitats, negres, albins, gais o lesbianes, davant dels diferents, que també som nosaltres, davant dels que han d'emigrar i es juguen la vida al Mediterrani, davant dels esclaus que avui hi ha encara a Líbia, a l'altra riba. Ells, elles, som nosaltres. Tots, totes hem de ballar pels drets humans de tots i totes. Moltes gràcies.
Ara. No, aquí dalt no, que fa pendent. Va ser terra, perquè aquí fa així. Bueno, tu intentes explicar